Mirin, el problema d'aquest món és que nosaltres tenim baixa autoestima d'espècie. Jo l'altre dia un tio em va dir que es veu que els escarbats porten molt més temps que nosaltres aquí a la Terra i que nosaltres som uns nouvinguts i que ells estan molt més adaptats i que nosaltres som una merda. Això és mentida. Nosaltres portem aquí tant temps o més que els escarbats. Ara imaginem per un moment que poguéssim tenir un àlbum de fotos de la nostra família, però complet, del tot. O sigui, la primera pàgina, nosaltres. La segona pàgina, els nostres pares. La següent, els avis. Després, els besavis, els rebesavis. Després anar tirant i rebesavi, de rebesavi, de rebesavi, de rebesavi. I hi hauria un moment que veuríem algun que ja, hòstia, comença a fer cara de mono, sí o no? I de cop i volta, pum! 2 monos. Sang de la nostra sang. De la nostra família directa, O sigui, nosaltres, I si tiréssim més enrere, acabaríem veient una rata grossa, un rèptil, un amfibi, un peix i, al final de tot, una cèl·lula. Nosaltres estem aquí des del primer dia. Que passa que hem canviat de forma. I els escarbats no. Els escarbats sempre han tingut la mateixa forma. Per això estan negres, estan cremats d'avorriment. A veure... El meu rebesavi. Sembla a mi, Es nota que és sang de la meva sang, Riu igual que jo, S'han fixat? Igual, Igual. Yo soy tu padre. Aviseu. No me'n recordava que hi havia aquest efecte. Aviseu, home, aviseu. Que estic malament del cor, una mica el tinc fluix. Els intel·ligents ens passa això, que la sang ens va al cervell i després no hi va tant al cor.